l'alcaldessa de Benirredrà convida a tota la gent de Gandia de la comarca a participar del Forrat de Benirredrà. Veniu, que de segur s'ho passarem molt bé. En general, si hau ben arribat al nostre mercat. Un viatge al llarg del temps on podreu contemplar moltes meravelles que la terra ens ha donat. Oficis d'abans que avui en dia ja han finat. Amb els vostres propis ulls els podreu contemplar. Mercaders i artesans arribats d'ací i d'allà us mostraran milers d'objectes que us faran meravellar. Eixiu, rigueu, merqueu, gaudiu del porrat i si n'hi ha un poc de sort que els de Gandia ens obriquen l'ermita en guany.